enduc una altra mirada també de les arts, ja que jo vinc també del món artístic, però més del teatre, de la música i no tant de les arts vives, i poder veure des del meu punt de vista tota aquesta experiència ha sigut molt enriquidora i m'ha pogut obrir aquesta mirada cap a les arts. Doncs del Festival Salmon he sortit molt impressionada de com han enfocat les peces i de com les havies d'interpretar cadascuna d'una manera completament distinta als teus companys o sorties, i eren totes uns enfoques completament diferents i ha estat xulíssim. I en part m'ha fet molta il·lusió com trobar-me amb gent que, el que ha acabat sent, no? Que anaves preguntant i tu què has fet o tu d'on ets? I hi havia com moltíssima varietat i persones que venen de camps molt diferents i d'àmbits molt diversos, i jo crec que això suma i sumarà molt al projecte. Me ha sorprendido mucho del festival lo experimental que era. Como todas las obras que veíamos de alguna forma te hipnotizaban y era como muy chulo estar en ese lugar. De decir que quizá te ibas a otra cosa, pero luego volvías. Era como que siempre estabas conectada de alguna forma a cada obra porque te hipnotizaba, todas. Y creo que formaba mucho parte de eso la repetición. Todas tenían como este punto de repetición y cada una a su manera. Me ha gustado mucho esto. Jo tenia moltes expectatives, primer de fer cohesió de grup i trobar-me amb gent del meu món, perquè és el de sempre són les mateixes persones i conèixer gent d'altres municipis sempre és superguai. I també fer contactes i veure com es funciona tot el món rere festivals, rere producció, i superguai. Jo crec que ha sigut una molt bona experiència. És a dir, com surto d'aquí amb moltes ganes de fer coses, tant a nivell de Stalkers com a nivell de moltes altres coses de la meva vida, però és el nivell d'haver pogut parlar, haver tingut aquesta oportunitat, sentir-me capaç, sentir-me que tinc veu, sentir que tinc tot això, m'ha fet marxar d'aquí amb això, com sentir-me molt més empoderada de mi mateixa i amb ganes de moure'm i de fer coses. Saber a mis compañeros preguntar y tal, pues es como, ostras, mola, ¿sabes? Y no solo a mis compañeros, sino también a los artistas, a los que están organizando ese festival. Nunca he ido a un festival así y no sé, es completamente nuevo todo, pero es muy bonito. Al venir d'estudiar en un entorn acadèmic, al món de la gestió cultural, pensava que pel que fa a la producció, a l'organització, que també com que estiria tot organitzat i molt estructurat, no com d'una forma molt rígida, però que al final no ha sigut així, almenys és la sensació que m'ha donat en les xerrades que ens han fet, i que al final que hi ha moltes textures, que hi ha moltes formes d'organitzar-se molt més orgàniques, basades en l'escolta i la comunicació, no? I que surten de la casella d'aquestes estructures preestablertes o més convencionals. M'he sentit com molt proper i ho he sentit com tan normal, no sé, com anar a veure els artistes i després parlar amb la gent que ho ha gestionat tot allò i que ho ha planificat i ho ha programat, però anar a fer el cafè i tenir una conversa, sí, doncs amb uns límits de temps, però com cadascú preguntant el que li anava interessant. Me quedo molt en que crec que el tema de la curadoria i l'organització, i per almenys el que jo he rebut com a espectador o el que capto, és que hi ha com una sensibilitat i unes ganes també com d'aterrar i de portar aquí coses que estan passant al món, però que el món també ens inclou, no? Com a territori, i això, no? Sí, com a que de forma subtil i sense paraules ni potser discursos hipercomplexos s'estan parlant o s'estan tocant precisament, no? I palpant i corporalitzant coses que necessiten ser posades en escena, crec jo, no? També, per la meva part, m'ha semblat molt interessant com jo crec que està i que és un eix com, bastant marcat com el tema de colonialitat i sobretot el que m'interpel·la molt l'experiència queer, no? En plan, quines coses es fiquen a l'escenari i com i per què.
así me ha encantado. Y me ha sorprendido así como un... ¿sabes?